Ecos és la epicentre de les cooperatives de Barcelona i també la primera parada de la ruta que organitzen la Fàbrica del Sol i l'APCOP per promoure el consum responsable entre els ciutadans. Aquest espai engloba 14 entitats diferents, totes elles amb un denominador comú. Els valors en què es basen les cooperatives que ofereixen productes i serveis se centren sobretot en les necessitats de les persones, en proveir un treball digne, en respectar el medi ambient, en oferir condicions igualitàries de treball i sobretot en canviar les pautes de consum. Amb aquesta ruta els assistents coneixen pràctiques econòmiques de diferents sectors que s'allunyen del model tradicional. Durant el trajecte es coneixen, entre d'altres, exemples cooperatius com el de Fiare, una banca ètica, o el de Cel Obert, una cooperativa d'arquitectura i enginyeria que ofereix la clau per aconseguir un bon estalvi energètic a casa. Però tan important és conèixer aquests models cooperatius de consum responsable com conscienciar les persones perquè el practiquin. A la mida que experimentem els beneficis i els guanys del treball cooperatiu, veurem que aquests ja no tornen enrere. És una forma molt interessant, molt vivencial de viure el sistema de producció i, per tant, és la forma de conscienciar-ho. A través d'aquesta experiència, doncs, es fomenta una economia social, solidària i arrelada al territori.